Bona tarda. Bueno, s'ha de dir que quan jo vaig sortir de tots els canals de l'IRC Hispano, vaig estar un temps, no arriba a un any i 2 mesos, al canal Gente Tecno, que entrava gent que li agradava el tecno, algun del canal Tecno, gent que sabia bastant, amics meus, però era més ben gent de l'Apolo, i vaig decidir tancar-ho. Feia amistat amb el meu amic de Santa Coloma, el Galo, el Dumonde, que després es va posar Nimbus. Érem amics inseparables per internet, però jo vaig entrar en depressió i vaig estar anant a un psicòleg en un principi i quan vaig començar a fer atletisme van vindre una vegada tant ell com la Picapat a veure'm a Can Dragó. Em van fer fotos i tot per alegrar-me, perquè ella era filla d'una psicòloga i va parlar amb la seva mare per veure si podien ajudar-me. Vam estar berenant a una panaderia i tot, a una fleca, i bueno, ells dos ho van deixar i va coincidir que jo vaig tancar el canal i la Picapat em va dir que era un egoista, que no tindria que haver fet això. Però jo no li volia donar més explicacions. Jo pensava que quan vaig fer el pas de fer aquest canal va ser coincidint amb que jo, als pocs mesos que vaig estar amb una amiga, diguéssim nòvia, amiga, parella, el que sigui, que vaig muntar aquest canal parlant amb el meu amic, perquè prèviament, fa molts anys, o llargs mesos, vam fer el canal d'Audio Galaxy que teníem a l'Audio Galaxy, que era el tecno@hardtecno, que teníem un munt de DJs del col·lectiu Tecno, i vam muntar aquest canal i va ser la prolongació al Gente Tecno. I ho vaig tancar perquè vaig pensar, vull fer vida més enllà de les xarxes socials o de l'IRC Hispano. I encara que la decisió dels altres va ser dir-me que no tindria que haver fet això, jo ho vaig fer amb totes les conseqüències, perquè vaig pensar que tampoc tenia que sentir por, no fer coses alternatives sense una credibilitat, sense una seriositat. I volia fer les coses com es tenien que fer, no amagant-me la realitat. I ja quan van passar els mesos i jo ja anava al psicòleg, vaig pensar, doncs bueno, com un simple usuari, sense registre ni res, a l'IRC com founder ni admin, entraré al canal atletisme. I hi havia com 50 persones, júniors i promeses, de l'atletisme a tota Espanya, i em va agradar força. A més, el Hotmail, que em vaig crear una nova compte de Hotmail, em tenien afegit i parlàvem conversacions de 15 persones del canal i em tractaven molt bé. Jo era promesa, era 3 anys, ells eren júniors, la majoria, o promeses de primer any, sub-23, i jo era sub-23 de segon any o de tercer, i parlàvem amb molta confiança. Però bueno, vaig sortir una altra vegada del canal i quan vaig decidir entrar una altra vegada al canal d'atletisme ja no hi havia quasi ningú. I els que hi havien, molta relació. I ja, després, vaig entrar una altra vegada i estava el canal tot per fer. Hi havia usuaris, però el que tenia el canal no es podia fer propietari del canal perquè deia que no tenia temps. I vaig pagar 4 euros i em vaig fer el creador i founder del canal. I com abans teníem un altre canal en català, que era l'atletisme, l'altre canal en català era l'atletisme amb vaig pensar i vaig fer,
com que abans hi havia fa molt temps, ho faré una altra vegada, encara que sigui paral·lelisme dels dos canals. Hi havia gent de fora de Catalunya que entrava al canal Atletisme. I bueno, després ja em vaig, com que ja tenia registre a l'IRC Hispano, em vaig fer el canal Nou Barris, que érem 4 o 5. Vaig entrar al canal Àrea, al Gente MSN, i ja està. I el canal Àrea tenia un altre nick perquè no em reconeguessin. Bueno, perquè no em reconeguessin, no, perquè no sabia quin nick posar-me. I vaig posar el nick Ius23. Sense ànim de... I Antonius també em vaig posar, com el meu nom, però en grec. I bueno, vaig sortir ja del canal, em van dir que... El xaval que portava el canal Àrea em va dir que no ens anéssim, que ens quedéssim al canal, tant jo com una altra persona que hi havia. I jo li vaig dir que de totes maneres m'aniria, que no volia estar en molts canals i bueno, també em vaig anar del canal Atletisme. I és el que volia parlar. Vinga, ara amb les xarxes socials, més o menys semblant, estan molt apagades. Molts hackers, molts bots. Hi ha una desconfiança molt gran, un pensament antiinformàtic, una sensació generalitzada de que les xarxes socials són pesades. La gent no té un criteri de fer-ho o política o religió, o esquerra o dreta, o centre, o república. Pensen que les xarxes socials són dolentes i és un escaparate per sociabilitzar molt bé. El Twitter, a la llarga, és bo no decantar-se per fer les personalitats dels altres. És bo pensar o fer com un és. Perquè si tu o lligues o fas el que et diuen els altres, estàs deixant de fer el teu estatus, el teu rol. I penso, una altra cosa que penso és que no deus fer buits, vacíos en castellano. No deus escriure cada 2 mesos o escriure una piulada cada 3 setmanes. És bo tenir una continuïtat, perquè no és bo agradar a tothom en les xarxes socials, però sí que és bo que tu puguis llegir a la gent que t'interessa. Això és com consell del Twitter. Altra cosa és que cadascú pensi el que vulgui. Instagram, miris per on no miris, és dolent. Una xarxa independentista i una xarxa de dretes. Gram, s'han passat. I després WhatsApp, molta gent pensa que WhatsApp és lliure i no és lliure. No és lliure, és xifrat. No és molt creïble, no és molt... no s'agafa. I després el Telegram, la gent s'amaga perquè pensa que les altres coses ens tenen agafat pels ous o ens veuen el que fem. I crec que la gent li dona massa voltes a la política en aquest aspecte.
Però no parlem del TikTok. TikTok o Twitch. Menudes fricades. Per això, cada vegada la gent ho fa més donant voltes i fent coses noves per veure quina és la que ells puguin o destacar o poder resultar més, o guai o amb un pes major en el seu nucli d'amistats, de treball o familiars.